Hasiko gara ba, hizlariekin, bera Bizenta Tasa Fuster da, Katedra de Drets Linguistikeko zuzendaria da, Valentziako Unibertsitatean, eta hizkuntza eskubideen katedraren zuzendaria da 2019an sortu zenetik, bai? Berak eskainiko digun hitzaldiaren izenburua Justizia Linguística, la igualdad real de les lengues. Horrela du izenburua. Eta pixkat kokatze aldera, esango dizuet, Espainian eta tradizio jakobinoa duten estatuetan, nagusi den konstituzionalismoak bere burua analisi eta eztabaida eremu neutral gisa aurkezteko joera du, konstituzionalismo horrek. Hala ere, neutraltasun hori beti da fikzio bat hizkuntza aniztasuna duten estatuetan barkatu. Eta holaxe, besterik gabe, Bizenta prest baldin badaukagu. Bizenta, bienvengut. Eskerrik asko. Txalo bero bat berarentzat. Le escuchamos y luego tendremos oportunidad de hacer unas preguntas, ¿sí? Vale, Molt bé, venga. moltes gràcies. Egunon, lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizket, Lasarte Oriara, gon bidatu, nauten erakunde eta lagunei konferentzia hauten parte hartzera. Eskerrik asko benetan. No continue, perquè no vull matxacar més la vostra preciosa llengua, però volia dir unes paraules almenys, ja que jo puc parlar i expressar-me en la meva llengua i per això vos dono les gràcies, també. Volia agrair als organitzadors d'U del Top, donar-los les gràcies, però també l'enhorabona per la quantitat d'edicions que teniu i per la vàlua i l'interès que desperta a la vista de totes les persones que es congregueu ací aquestes jornades. Volia agrair molt especialment a Iñaki Arruti, a Garbiñe Mendizábal i a Josean Amundarain i a l'Aitor Azconevieta també, tota la invitació a participar i després l'acollida que ens heu brindat i molt contenta d'estar ací amb vosaltres. Els organitzadors de la jornada em varen demanar en el seu moment que la intervenció, esta primera intervenció, fora una mena de reflexió més conceptual, més a nivell, diríem, polític, sobre el significat o el terme de justícia lingüística, dins, evidentment, del context del sistema de drets lingüístics de l'estat espanyol. Jo he intentat, quan vaig estar pensant sobre com enfocar la ponència, he intentat donar-li també un perfil històric per veure d'on venim, perquè a voltes hem parlat abans, el que he pogut escoltar, sobre la memòria històrica i el fet de saber d'on venim per saber també moltes voltes on anem i sobretot en quin punt estem. Aleshores he intentat fer això en la ponència, espero complir un poc amb el que se'm va encomanar. Veurem ací una pregunta que és una pregunta que sense caure, evidentment, en el pessimisme, però és cert que estem en una situació molt complicada a nivell de tots els territoris i generalitza de tots els territoris que tenim llengua pròpia. Esta conferència, que du per títol Justícia lingüística, la igualtat real de les llengües, en el títol, en definitiva, ja és una declaració d'intencions perquè quan parle d'igualtat real, vull dir que no em conforme amb una igualtat formal, amb una igualtat que estiga només en la norma, una igualtat oficial, diríem, però una oficialitat, com sabem perfectament, devaluada o subalterna respecte del castellà. Vull que una oficialitat ampla i sobretot vull una igualtat, una justícia lingüística que du a la igualtat de les llengües, una igualtat real, en la que puc utilitzar la llengua en qualsevol context de la vida quotidiana. En l'estat espanyol vull parlar-vos ara, com deia abans, d'una mirada històrica per entendre
per què necessitem o per què estem parlant avui de justícia lingüística. Per entendre això, com vos deia, jo crec que és important fer una anàlisi de com hem arribat a aquest moment i per quins altres conceptes hem anat passant. Conceptes com, per exemple, oficialitat, de la que parlarem, conceptes com normalització, que també he sentit abans, conceptes com democràcia lingüística i, finalment, conceptes com el que avui ens aplega ací, el de justícia lingüística. He volgut evitar també un poc massa referències, que després ja n'hi haurà punt i teniu a la vostra disposició la ponència, i ahir sí que podeu trobar més referències jurídiques, jurisprudencials, etc. Però així intentaré fer un poc més dinàmic i no em referiré a tot allò que teniu al vostre abast en la ponència al web. En aquest últim any he participat en molts fòrums d'aquestes característiques o semblants i he tractat conceptes, com deia, molt diversos. El concepte d'oficialitat lingüística, de sempre, el de normalització lingüística, el de democràcia lingüística, el principi de no regressivitat, que també és molt important, la seguretat lingüística, el principi de seguretat lingüística, la igualtat lingüística i, avui, com deia, el principi de justícia lingüística. Aquesta profusió de conceptes i de termes no és un capritxi acadèmic. Al contrari, és una manifestació clara d'un problema que tenim les persones que volem viure en la nostra llengua. Tenint el mateix reconeixement, aspirem a tindre el mateix reconeixement i protecció que les altres llengües dominants. Per què? Perquè tots aquests conceptes parlen d'una mateixa realitat, que és l'existència d'una asimetria, d'una jerarquia entre el castellà i les altres llengües de l'Estat, tant si són oficials com si no. Les nostres són oficials i també patim aquesta asimetria. I tots partim d'una premissa comuna. Els poders públics no poden ser passius ni neutrals en matèria lingüística. Això és una qüestió que vull subratllar. No es pot ser neutral pel que fa a la qüestió lingüística, o a la igualtat lingüística. Cal legislar de manera sistemàtica i general a favor de les llengües diferents del castellà. A veure, és esta, perdoneu, no l'havia vist ahir bé, perdoneu. Vull centrar-me en 4 termes que considere que són els més rellevants per explicar la història i els límits de la legislació i de les polítiques públiques a favor de les llengües diferents del castellà. Estos 4 termes que veiem ací ordenen històricament la legislació, la jurisprudència, les polítiques públiques i les lluites socials i polítiques entre els defensors de les llengües minoritzades i els que volen garantir la supremacia del castellà. El primer concepte d'oficialitat lingüística, que va ser la gran reivindicació de la transició, que també s'ha comentat antes, el segon és el de normalització lingüística, que va intentar passar d'aquest reconeixement legal a l'ús social efectiu de la llengua. El tercer, la democràcia lingüística, que va plantejar la necessitat de que les comunitats lingüístiques tingueren capacitat real de decisió. I, finalment, el de la justícia lingüística, del que avui parlarem. Cada concepte sorgeix com a resposta als límits de l'anterior. La normalització sorgeix perquè l'oficialitat no garantia l'ús social. La democràcia lingüística sorgeix perquè la normalització xocava amb el poder central. I ara la justícia lingüística sorgeix perquè la democràcia lingüística ha sigut escapçalada d'alguna manera o va ser escapçalada pel Tribunal Constitucional. Però atenció, no són conceptes excloents entre si. No hem deixat de reivindicar l'oficialitat ni hem deixat de reivindicar la normalització perquè el debat sempre és acumulatiu. Abans de ficar-me en els detalls del concepte, vull situar el debat en una perspectiva un poc més ampla. Les llengües, com sabeu, no són només mecanismes per comunicar-nos i viure en comunitat. Les llengües també són elements identitaris i per això sempre han anat lligades al poder. O dit d'una altra manera, el poder sempre ha interferit i actuat sobre les llengües. Des que existeixen societats políticament complexes, amb escritura, vull dir, les llengües o les variants lingüístiques dels grups dominants han estat sempre
les formes de poder tant polític com jurídic, com religiós, com cultural o econòmic. Amb la formació dels estats moderns europeus, que van colonitzar la major part del món, aquesta dinàmica es va intensificar. I encara més amb les revolucions liberals i els estats-nació basats en les teories lingüístiques de la Il·lustració, que distingien entre llengües útils per a la cultura i llengües inútils, o més endavant el jacobinisme que identificava la llengua de l'Estat, el francès, amb la llibertat i la resta de llengües amb la reacció. Els nous estats-nació necessitaven una coherència interna i la llengua es va convertir en un instrument privilegiat per construir-la. La unitat política exigia, en la lògica jacobina dominant, la unitat lingüística. Nebrija, ja ho va dir, en 1492, en presentar la gramàtica de la llengua castellana, va dir: la llengua sempre és la compañera del imperio. I l'imperi, en la terminologia renaixentista, significava poder. D'aquesta connexió entre llengua i poder va sorgir la ideologia que encara avui impregna el dret i totes les institucions i també la cultura política espanyola. Una ideologia que justifica la supremacia lingüística. Com funciona? Doncs les llengües de poder no necessiten explicar la seva posició, perquè es presenten com a llengües naturals, llengües universals, llengües integradores i una cosa molt perillosa, que és llengües neutrals. Mentre que les altres llengües, les nostres, el basc, el català, el gallec, són considerades particulars, regionals, identitàries, del passat, polititzades, conflictives, i de vegades interioritzem estos calificatius. Esta ideologia divideix les llengües entre llengües superiors i inferiors, entre llengües de cultura i llengües familiars, entre llengües de futur i llengües de passat, i està en la base de les desigualtats i de les dificultats estructurals que afrontem avui en els nostres territoris. Superar aquesta ideologia, prendre consciència que no n'hi ha neutralitat lingüística possible, és el primer pas cap a la justícia lingüística. Perquè no és neutral dir que el castellà, per exemple, és la llengua comuna. Aquesta és una presa de posició ideològica i no un fet natural. Durant el tardofranquisme es va obrir pas la idea que amb la futura democràcia s'havia d'aconseguir l'oficialitat de les llengües diferents del castellà. Aquesta idea es va estendre entre l'oposició política a la dictadura i en les comunitats de parla catalana, de parla basca i gallega, i va tenir un impuls decisiu, com sabeu, després del 1970, quan es va aprovar la Llei General d'Educació, que va fer possible legalment les primeres experiències educatives en llengües pròpies. Les primeres escoles en valencià, icastoles, etc. Després de la mort del dictador, durant la transició, aquesta idea va guanyar influència política i va contribuir a l'article 3.2 de la Constitució espanyola, que sabeu que és el que permet l'oficialitat de les llengües diferents del castellà en els respectius estatuts d'autonomia. I així es va fer. Als anys 80, les nostres llengües pròpies van esdevenir llengües oficials i les expectatives en aquell moment eren molt altes. Es considerava que amb l'oficialitat es remourien tots els obstacles institucionals que marginaven les llengües pròpies i que en un temps raonable es podria recuperar un ús oficial i la vitalitat social general d'aquestes llengües. Però el significat de l'oficialitat d'una llengua és més limitat del que en aquell moment es podia pensar. Cal recordar què significa jurídicament que una llengua siga oficial. L'oficialitat lingüística és la condició jurídica per la qual els actes fets en una llengua oficial tenen plena validesa jurídica pública i institucional en el territori on aquesta llengua és oficial. Això implica 4 coses. Primera, que tots els ciutadans tenen dret a usar-la davant dels poders públics. Segona, que l'administració pública té l'obligació de garantir-ne l'ús actiu i passiu en les relacions amb els ciutadans. Tercera, la llengua oficial ha de ser assignatura d'ensenyament. I quarta, que ha de ser també llengua vehicular de l'ensenyament en la proporció suficient per aconseguir el coneixement igual de les llengües oficials al final de l'ensenyament obligatori.
A més, en tots els països occidentals, l'oficialitat significa en la pràctica que els poders públics donen per fet que tots els ciutadans coneixen la llengua oficial del territori on viuen. No es pot al·legar, per tant, el desconeixement d'una llengua oficial. Això passa a França, passa a Alemanya, passa a Itàlia, passa a Bèlgica, a Suïssa, països del nostre entorn. Però, com veurem seguit, no passa, com sabeu, a l'estat espanyol. Per què no passa això a l'estat espanyol? En una de les primeres sentències del Tribunal Constitucional, el 86, es va fer una interpretació, el Tribunal Constitucional va interpretar de manera molt limitada l'oficialitat de les llengües diferents del castellà. En concret, va desvincular dues coses, que és el dret a l'oficialitat i el deure a conèixer la llengua. El tribunal va dir que el deure de conèixer el castellà no derivava del fet de que fora llengua oficial, sinó que derivava directament de la Constitució, d'un mandat constitucional directe. I a més va introduir un concepte que no apareix enlloc en la Constitució, que va dir que el castellà és l'idioma comú de tots els espanyols. Vull subratllar, perquè això és un punt important, essencial, la Constitució del 78 és de totes les constitucions espanyoles la que més lluny ha anat en el reconeixement de la diversitat lingüística. Però el Constitucional, amb aquesta interpretació, va posar les bases per a una lectura d'igualtat formal no equitativa de les diferents llengües. Quina és la conseqüència? Doncs una oficialitat plena i general per al castellà i una oficialitat limitada i condicionada per a la resta de llengües oficials. Aquesta oficialitat asimètrica té conseqüències pràctiques cada dia. A l'estat espanyol, qualsevol ciutadà a Catalunya, a Galícia, ací, pot al·legar que no coneix la llengua i amb aquesta al·legació pot dificultar o pot retardar o castellanitzar qualsevol procediment administratiu o judicial. I encara més greu, en l'àmbit del poder judicial, una altra sentència, als 90, va declarar constitucional que els jutges, els fiscals, els funcionaris de l'administració de justícia no tinguen l'obligació de conèixer cap altra llengua oficial que no siga el castellà. Això no passa a països del nostre entorn on tenen democràcies lingüístiques, on són respectuosos amb la seva diversitat lingüística interna. No passa a Finlàndia, per exemple, o no passa a Suïssa, o no passa a Tirol del Sud. Però aquí sí que passa, i això ho sabem ben bé. El resultat és que nosaltres, els que compartim llengua pròpia als diferents territoris de l'Estat, pràcticament no la podem usar als processos judicials i, per extensió, també és complicada amb les relacions amb l'exèrcit, pot ser amb la Seguretat Social, amb l'administració perifèrica de l'Estat, amb la Policia Nacional, amb la Guàrdia Civil. Tots tenen l'obligació de tindre un respecte genèric, diríem il·limitat, pels drets lingüístics de les persones que parlem les altres llengües que no són el castellà. I dic genèric i limitat perquè no tenen una obligació legal de garantir l'ús actiu d'aquestes llengües. Davant d'esta realitat, els governs autonòmics de les 6 comunitats amb llengües pròpies oficials van ser conscients d'una cosa. L'oficialitat, per si sola, no garantia l'ús social normal de la llengua minoritzada. La realitat sociolingüística exigia, per tant, un pas, anar més enllà. Calien polítiques públiques de normalització lingüística i l'objectiu de la normalització era ambiciós. Aconseguir que totes les persones que viuen en una comunitat autònoma amb llengua pròpia puguen accedir a béns, a serveis públics en les 2 llengües oficials sense problemes o en igualtat de condicions. I a més que gràcies a aquestes polítiques totes les persones que viuen tinguen coneixement suficient de les 2 llengües per poder fer la seva vida en la llengua que trien. Els lemes d'aquella època, si recordeu, el cas del País Valencià era viure en valencià, les polítiques, les campanyes que es feien, o així Euskarraz bizi, viure en euskera. Els eixos principals d'aquestes polítiques van ser 3: l'ensenyament, els serveis socials i als anys 80 els usos oficials en sanitat també i serveis socials i els mitjans de comunicació.
Als anys 80, com dic, es van aprovar les diferents lleis de política lingüística, normalització lingüística, en cadascun dels territoris té un nom diferent, més intenses a Catalunya i ací, més tèbies a Galícia i a les Illes Balears i un poc més limitades a Navarra i al País Valencià. Per ser justa, diré que la normalització va tindre èxit. La normalització va tindre èxit. Es va incrementar el coneixement de la llengua, es va recuperar parcialment l'ús, es van revitalitzar les llengües també a nivell oficial, a nivell administratiu, però també ha topat amb límits estructurals molt greus, i n'assenyalaré 3. El primer, que les institucions centrals de l'Estat han estat pràcticament absentistes de tots aquests processos. El poder judicial, l'administració perifèrica de l'Estat, l'Exèrcit, Seguretat Social, Policia Nacional, que he dit, tots segueixen funcionant majoritàriament en castellà. Segon, en els àmbits privats, com per exemple el mercat laboral, el comerç, l'etiquetatge, el consum, el domini del castellà, com sabem, és aclaparador. Les polítiques de normalització no van poder arribar a aquests àmbits. I tercer, les polítiques autonòmiques, per molt ben dissenyades que estiguen, no poden alterar per si soles una asimetria que és estatal i estructural. La realitat és que el compromís de les institucions centrals de l'Estat amb la pluralitat lingüística ha estat molt dèbil. I sovint les seues polítiques han ignorat l'existència d'altres llengües oficials, a més del castellà. A finals dels anys 90, partint dels èxits però també dels límits de la normalització, va sorgir una crítica sistemàtica i va sorgir una nova exigència que passava a ser la democràcia lingüística. Què es criticava? Doncs primer es criticava que el poder judicial i l'administració perifèrica de l'Estat seguien sent pràcticament monolingües en castellà. Segon, que hi havia àmbits socials no coberts per les polítiques de normalització lingüística, com per exemple serveis de notaries, registres, comerç, etiquetatge. Tercer, que hi havia una escassa integració de la pluralitat lingüística en les institucions centrals de l'Estat. I quart, que el compromís de les institucions centrals era molt dèbil. Catalunya es va convertir així en l'epicentre del debat. Es va estendre que el sistema de drets lingüístics espanyol no era suficientment democràtic i es va començar a usar el concepte de democràcia lingüística per referir-se a models en què les comunitats lingüístiques minoritzades tenen una capacitat real de decisió i poden establir obligacions lingüístiques en el seu territori. Aquesta crítica als límits de la normalització és la que va portar a les reformes estatutàries de la dècada dels 2000. Com a resposta a aquesta crítica es va impulsar, com dic, les reformes. A l'any 1998, Catalunya va aprovar la seva llei de política lingüística que pretenia avançar en la normalització, afavorint la creació d'espais amb un ús oficial i social preferent del català. Però el pas més ambiciós va arribar amb l'Estatut, amb la proposta d'Estatut d'Autonomia de Catalunya del 2006. Aquest estatut incorporava en el seu articulat els aspectes nuclears de la legislació lingüística catalana de la dècada anterior. Una lectura progressista i progressiva de la jurisprudència del Tribunal Constitucional i definia el català com a llengua pròpia. I què volia dir amb això de llengua pròpia? Doncs, segons l'Estatut, llengua d'especial protecció i d'ús primer i preferent pels poders públics catalans. A més, van sorgir propostes de lleis estatals de llengües per aconseguir uns usos normals de les llengües oficials perifèriques dins de les institucions centrals de l'Estat. I també les primeres iniciatives de fer del català o del gallec o de l'euskera llengües oficials de la Unió Europea. L'aposta era clara: blindar estatutàriament la posició de llengua pròpia, però, com sabem, aquestes iniciatives van tenir una perspectiva una mica ingènua, perquè van ignorar el fet que les institucions de l'Estat han capacitat per interpretar la Constitució i les lleis estan controlades per un grup lingüístic majoritari, que no és el favorable a les llengües pròpies. L'any 2010
el Tribunal Constitucional va dictar la sentència 31/2010 contra l'Estatut d'Autonomia i això va suposar un gir radical, una autèntica sentència esbiaixada que va anul·lar o reinterpretar restrictivament les parts clau de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Va treure tot el valor al concepte de llengua pròpia, va prohibir els usos oficials preferents de les llengües minoritzades, va imposar que el castellà no fos només llengua vehicular de l'ensenyament, sinó que ho fos, a més, de manera significativa, i va reforçar la idea, que recorde que no apareix a la Constitució, que el castellà era la llengua comuna de tots els espanyols. L'argumentació d'esta sentència és fortament ideològica, per dir-ho suaument. I el missatge és inequívoc. La democràcia lingüística té límits i aquests límits els posa el Tribunal Constitucional. A partir d'aquí, els Tribunals Superiors de Justícia de totes les comunitats autònomes amb llengua pròpia van començar l'ofensiva sistemàtica en la que estem immersos en aquest moment. Les conseqüències d'esta sentència no es van fer esperar. Els tribunals, com vos dic, varen treure sentències de manera sistemàtica contra qualsevol reglament o disposició normativa que intentara promoure l'ús preferent de les llengües minoritzades. Això ho hem sofrit molt allà al País Valencià. De fet, tota la política lingüística del govern del Botànic durant 8 anys, tota la normativa en política lingüística va acabar impugnada davant del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana i ja podeu imaginar, o ja sabeu perfectament, quines eren les sentències d'aquest tribunal. Han interpretat la sentència, els Tribunals Superiors de Justícia han interpretat la sentència del Constitucional de manera més restrictiva encara i han ordenat qüestions, a més extrajurídiques, com ara establir percentatges mínims d'assignatures en castellà en els sistemes educatius. Han anul·lat oficines de drets lingüístics, en el cas del País Valencià, han anul·lat reglaments d'usos lingüístics, com també va passar al País Valencià, i reglaments d'usos lingüístics d'administracions autonòmiques i locals, com també us ha passat ací. És una autèntica ofensiva judicial, sistemàtica, contra qualsevol mesura de promoció preferent de les llengües minoritzades. Els pilars argumentals per defensar un règim de drets lingüístics més igualitari s'han debilitat i han evolucionat cap a posicions més defensives. Fins i tot hem començat a parlar, per tal de defensar-nos, del principi de no regressivitat per intentar evitar que es perden almenys els nivells de protecció que ja hem assolit. Arribem així al concepte central, que és el de justícia lingüística. La justícia lingüística integra els 3 conceptes anteriors, però avui afegeixo una mirada estructural, amb 3 components. El primer, l'oficialitat plena, sense asimetries, sense jerarquies, una oficialitat similar a la del castellà. Segon, la normalització real, és a dir, amb un ús social efectiu en tots els àmbits. I tercer, un autogovern lingüístic, és a dir, la capacitat de decidir la pròpia legislació sense la tutela de les institucions centrals ni judicials. Els drets lingüístics, jo dic que són drets humans, i ara explicaré el concepte d'humans també, instrumentals o habilitants. Què vol dir això? Vol dir que la garantia dels drets lingüístics en condició necessària per poder exercir plenament la resta de drets fonamentals. Sense poder viure i relacionar-se en la llengua pròpia, el dret a una educació de qualitat o el dret a un judici just o el dret a l'atenció sanitària o el dret a la participació política o el dret al treball queden parcialment buits de contingut perquè són drets humans previs, necessaris per a la resta d'exercici de drets en la nostra vida. Cada vegada
Hi ha més estudis que demostren que els errors mèdics, per exemple, que són més freqüents i el rendiment de la sanitat és pitjor quan els professionals ignoren la llengua dels pacients. Per tant, el coneixement de la llengua en l'àmbit sanitari, poso ara per exemple, no seria un luxe, seria una condició d'igualtat real. Aquesta evolució del que diríem dels drets lingüístics, que jo plantejo ja com a drets humans, encara que efectivament els drets lingüístics encara no apareixen en un document legal com a drets humans, però a mi m'agrada ja considerar-los com a drets humans, no sense fonament tampoc. La Declaració Universal de Drets Humans de 1948 ja prohibia la discriminació per raó de llengua. El Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics del 66 va reconèixer explícitament el dret de les minories lingüístiques a utilitzar la seva llengua, però per a mi el pas més important és la Declaració de l'ONU del 92 sobre les minories nacionals i lingüístiques, on va establir l'obligació dels estats de protegir activament l'existència i la identitat de les minories. I en els anys 90, coincidint amb els canvis en el liberalisme que introdueixen el multiculturalisme liberal, Nacions Unides va començar a considerar els drets lingüístics com a drets individuals de realització col·lectiva. És a dir, drets que són de reconeixement previ perquè fan possible l'exercici de drets que sí que estan recollits en la Declaració Universal de Drets Humans. Tota aquesta reflexió teòrica i tot aquest debat històric sobre els drets lingüístics com a drets humans hauria de ser incorporada en la defensa també del concepte de justícia lingüística. Molts dels informes dels relators per a les minories de l'Organització de Nacions Unides ja parlen dels drets lingüístics com a drets humans en els seus informes. Cal tenir molt present, per exemple, que alguns arguments contra les polítiques de normalització confronten el dret a la llengua amb el dret a la salut, com he dit abans, o el dret a un judici just, com si garantir l'ús de la llengua pròpia fos un privilegi en competència amb altres drets bàsics. No ho és. De fet, com deia, és la condició prèvia per poder exercir-los amb igualtat real. Si aplicàrem realment la justícia lingüística, el concepte de justícia lingüística a l'estat espanyol, què canviaria? Doncs, primer, les nostres llengües serien oficials a tot l'Estat i a la Unió Europea amb els mateixos efectes jurídics que el castellà. Segon, que es pressuposaria el seu coneixement en els territoris, tal com passa a Suïssa i a Bèlgica. No es podria al·legar desconeixement per dificultar procediments. Tercera, les polítiques públiques no serien neutrals, sinó que compensarien activament les desigualtats estructurals amb polítiques redistributives en àmbits d'alt impacte, com per exemple el mercat laboral o les empreses públiques o l'àmbit de la cultura o els mitjans de comunicació o la presència en el món digital avui en dia tan important o també en el camp de la intel·ligència artificial. Quart, que les comunitats lingüístiques, la gallega, la basca i la catalano-valenciana, tindríem capacitat per decidir la nostra pròpia legislació lingüística sense la tutela, com deia abans, de les institucions centrals de l'Estat o de la justícia. De fet, això és el que hauria de ser normal en una situació de justícia lingüística, que tots els poders públics, des de les institucions centrals a les administracions locals, siguin defensors actius i no neutrals de les llengües pròpies. Poso un exemple, que és el romanx, els parlants del romanx a Suïssa, amb uns 50.000 parlants, un poc més del doble de les persones que viviu ací a la Sarteòria, i gaudeix d'una posició de justícia lingüística avançada. I això explica que els drets lingüístics reals d'una col·lectivitat tan reduïda siguin superiors als de totes les persones que parlem català, gallec o euskera a l'estat espanyol, malgrat ser llengües oficials i malgrat sumar milions de persones al costat del romanx. Però no puc ignorar que el concepte de justícia lingüística també és usat per grups socials i polítics favorables a la supremacia del castellà. Com el redefineixen?
com el sinònim de compliment estricte de la legislació jerarquitzada en matèria lingüística, de l'Estat espanyol i de les sentències judicials favorables a les seues posicions. Defensen la llibertat d'elecció individual de llengua sense tenir en compte les asimetries estructurals. Diuen que cada família hauria de poder triar la llengua de l'educació dels seus fills, sense qüestionar que en un context de domini del castellà, aquesta llibertat formal acaba sent una imposició en la pràctica. Ignoren la dimensió col·lectiva de les llengües. No es pot usar una llengua amb normalitat si no hi ha una realitat social que faciliti el seu ús. I confronten els drets lingüístics amb altres drets, com he dit abans, com el dret a la salut, el dret a la justícia, etc., com si foren privilegis competidors. Però no és justícia lingüística aplicar les mateixes regles a una llengua dominant i a una llengua minoritzada. Això és perpetuar i accentuar les desigualtats. La justícia lingüística exigeix un tracte compensatori, reparador i preferent a les llengües minoritàries i minoritzades. No hi ha justícia lingüística quan es consideren les llengües minoritzades un luxe o una qüestió sentimental o una qüestió cultural o una manifestació d'una ideologia lingüística. Les llengües dominants, quan començava a dir, no necessiten teoritzar sobre la seva situació. Es presenten com a llengües neutrals, com a llengües universals. No s'autoperceben com un problema, mentre que a nosaltres ens fan creure que som un problema, que tenim llengües conflictives. Les llengües dominants són llengües amb poder lingüístic. Ens presenten a nosaltres com a llengües al marge del poder. Nosaltres necessitem conceptes com els que he estat parlant, com el concepte d'oficialitat, com el concepte de normalització, de democràcia lingüística o de justícia lingüística. Perquè vivim en una situació de subordinació i patim un procés de substitució lingüística, més agreujat darrerament. Reivindicar una situació de justícia lingüística real pot ajudar-nos a frenar alguna de les dinàmiques més regressives de les últimes 2 dècades. Però la justícia lingüística no és un estat definitiu al qual s'arriba d'una vegada per totes. És un procés continu, és un procés fràgil i és un procés sovint reversible. Per això parlava abans també del principi de no regressivitat pel que fa a tota aquella legislació, tots aquells drets lingüístics que ja hem aconseguit. Podem anar enrere. Podem, i així, de fet, igual que sobretot al País Valencià, ho hem vist en l'últim canvi de govern amb el Partit Popular i Vox. Hem vist que s'han aprovat lleis, la llei de llibertat educativa, que dona la paraula als pares i el poder als pares perquè puguen elegir quina de les 2 llengües serà la llengua vehicular en l'ensenyament, i el que busquen d'alguna manera és arraconar les llengües pròpies basant-se en el principi de llibertat d'una manera mal entesa. Per això, quan parlem de justícia lingüística, per a nosaltres és important parlar de justícia lingüística, però hem d'estar vigilants perquè tots els conceptes poden tenir una doble lectura i des d'altres posicions, com he dit, aquesta doble lectura pot ser negativa per a les nostres posicions, per a poder viure nosaltres en les nostres llengües. Per acabar, voldria contar-vos una llegenda. Temps era temps, quan comencem les llegendes en català, hi havia un rei que va sentir parlar en el seu país, que vivia un savi autèntic. Tan savi que
deien que parlava totes les llengües del món, tots els llenguatges del món. També sabia escoltar els cants dels ocells i interpretar-los. Era capaç d'interpretar també els núvols en el cel i fins i tot podia llegir la ment de les persones. El rei el va fer cridar i el savi va anar i es va presentar davant del rei. El rei, impressionat per tants mèrits, li va preguntar: «És cert, bon home, que sabeu totes les llengües del món?» I el savi li va dir: «Sí, majestat». «És cert que escolteu els ocells i enteneu el cant?» I va dir: «Sí, majestat». «És cert que sabeu llegir la forma dels núvols?» «Sí, majestat». «I tal com m'han dit, és cert també que teniu la possibilitat de llegir el pensament de les persones?» I el savi va dir: «Sí, majestat». El rei encara tenia una última pregunta. Va amagar les mans al darrere de l'esquena i, desafiant-lo, el va mirar i li va dir: «A les mans que ara tinc amagades a l'esquena tinc un ocell. Responeu-me, home savi, és viu o és mort?» El savi, per primera vegada, va dubtar. Sabia molt bé que fora quina fora la seva resposta, el rei podia matar l'ocell. Va mirar el rei i es va estar en silenci una estona llarga i al capdavall, amb una veu molt serena, li va dir: «La resposta, majestat, està en les vostres mans». Esta llegenda és la llegenda que encapçala la Declaració Universal de Drets Lingüístics que es va aprovar a Barcelona enguany fa 30 anys. Aquesta llegenda il·lustra un dels dilemes centrals del concepte de justícia lingüística. L'estructura legal i política pot crear les condicions per a la igualtat de les llengües, però la materialització efectiva d'aquesta igualtat depèn en última instància de decisions concretes adoptades per diferents agents del sistema. El marc jurídic estableix obligacions i drets, les sentències del Constitucional interpreten i sovint es retallen, però en l'àmbit local, que és el vostre àmbit, en la gestió quotidiana dels serveis públics, en l'organització de l'ensenyament, en l'atenció al ciutadà, és en aquests drets on es fan realitat o on es dilueixen, on es diluiria el concepte. Per això, quan parlem de justícia lingüística, no ens podem referir només a les declaracions normatives o a fites processals. Ens referim a la capacitat dels sistemes polítics i administratius per transformar aquesta asimetria estructural en una equitat efectiva. I això requereix de tots els nivells de govern, una consciència persistent de les desigualtats existents i una acció decidida per a recompensar-les. Els que treballeu, les que treballeu en els serveis d'euskera dels municipis, coneixeu bé aquesta realitat. Sabeu que cada reglament d'ús, que cada acreditació de coneixement lingüístic, que cada recurs que presenteu davant d'un tribunal, cada activitat de dinamització, cada traducció, cada gest d'atenció en euskera forma part d'aquest entramat complex on es dirimeix dia a dia aquest grau de justícia lingüística de cadascun dels nostres països. La justícia lingüística, com deia abans, no és un fet o un estat definitiu. És un procés continu, és fràgil, és reversible i en aquest procés la pregunta del rei, si l'ocell era viu o mort, ressona amb una actualitat incòmoda. No hi ha una resposta teòrica definitiva. La resposta, com va dir el savi, és a les mans de qui té capacitat d'actuar. I, almenys, en el context municipal, aquestes mans són les vostres. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bizenta. Bale, jantzi kaskoak mesedez,
bai, itzulpena jasotzeko. Entzuten gaituzu ondo? Bai? No. Espera. Ze galderak egon badaude, ez da? No está el 2. Hor, a ber, ondo? Bai? Entzuten gaituzu? Perfecto. Bueno, eskerrik asko lehenik eta behin. Bagoaz, aretoko galderak erantzutera. Bai? Galderarik dago? Zizan, lotxatiak, Badago bat, hor? Egunon, eskerrik asko, txaliatik oso interesgarria, baina nahi, eman dezun datu batian zalantza gelditu zait. Demokrazia linguistikoaz edo norbearen aukera erabiltzeaz hitzeiten deunean, momentu batian, esan dezu Suitzan, 50.000 hiztun izanik gu baino eskubide gehiago dituztela. Nik ulertzen dut eskubideak baliatu alizateko administrazioak dakan eskaintza, berrintzen medikua, hezkuntza edo dana dalakoa, ni ulertzetik pasatzen dela gutxinez. Hori nola gauzatzen da 50.000 hiztuneko komunitate batentzat? Tan menuda. Doncs, efectivament, és una comunitat molt menuda, però que tenen serveis que els poden atendre des del món de la justícia a qualsevol altre tipus de serveis, serveis a nivell autonòmic, serveis a nivell local, que parlen en romanx. I, de fet, ells, allí sabeu que Suïssa té diferents cantons i el romanx només està en un cantó que a més és trilingüe, que és el cantó dels grisons, i en aquest cantó tenen els mateixos drets que tenen els parlants de les altres dues llengües que també en són oficials. Però és que, a més, qualsevol parlant de romanx pot demanar o dialogar amb el govern de la Federació Suïssa també en romanx. I els judicis es poden fer en romanx també, o en una traducció de romanx a qualsevol d'altra de les llengües. Cosa que nosaltres, almenys, no podem, perquè si l'altra persona al·lega desconeixement de la llengua, l'article 231 de la Llei Orgànica del Poder Judicial, si una altra persona al·lega desconeixement, que aquest és el problema que tenim de base pel que fa a la qüestió de la interpretació del Tribunal Constitucional a l'oficialitat, el que significa l'oficialitat de les llengües pròpies, doncs ja directament no tenim un judici en la nostra llengua. En el cas del romanx sí que tenen en aquest aspecte més drets. Per tant, Suïssa està considerada una democràcia lingüística, perquè no només és una qüestió formal, diríem, sinó que és una qüestió real que es dona allí. De fet, hi ha un programa, si busqueu, que va eixir fa un parell de setmanes, en 30 minuts a TV3, que fan al voltant de la democràcia lingüística i fan un viatge a Suïssa, en la comunitat, a reunir-se en la comunitat romanxa d'allí per veure si efectivament tenen aquests drets que sobre el paper queden clars, però si efectivament és una democràcia lingüística real. I el que veuen és que sí, que tot i que és una comunitat molt menuda, que sobretot el problema que té, més que de qüestió de drets, és de supervivència a nivell d'hemolingüística, és a dir, a nivell de quantitat de gent, de reproducció de gent que parla romanx. Però els que en aquest moment estan, vull dir, els romanxos sí que tenen estos drets lingüístics, més drets lingüístics dels que nosaltres tenim. Galdera gehiago, aretoan? Bai? Eskerrik asko, Vicenta. Nik nahiko nuke proceso de sustitución aipatu duzu eta hori pixka bat argitzea, mesedez. Quan parle de procés de substitució, parle de les persones que dins d'un territori parlen castellà i sobretot també de la quantitat de gent, no sé si estic...
No sé si m'estic escoltant, perdoneu. De la quantitat de... Abans també s'ha parlat en la primera taula de la gent nouvinguda. Este és un problema que vosaltres sabeu que és un problema important. És un problema important i això que així no teniu la quantitat d'immigració que tenim, per exemple, al País Valencià. Si les persones nouvingudes, si no som capaços d'integrar les persones nouvingudes i, a més, tenim la part, diríem, de la societat, de cadascuna de les nostres societats, que només vol viure en castellà, que és monolingüe en castellà, doncs, al final, la proporció de persones que són bilingües, que podem parlar les dues llengües i que, a més, volem viure en la nostra llengua pròpia, va fent-se cada volta més menuda. Això implica el fet que cada volta ens costa més integrar. I això significa a lo que jo em referia al procés de substitució lingüística. Ens estan substituint perquè moltíssima més gent ara, tant nouvinguda com d'ací del país, que vol viure en castellà, que té posicions ideològiques contràries a les nostres, doncs està fent, i això també ajudada a nivell també del sistema judicial, diríem de les sentències judicials, doncs fa que la nostra comunitat cada volta siga més menuda, que s'amplie l'altra comunitat que vol viure només en castellà i que no li interessa que hi hagi una altra llengua. A això em referia. I és molt complicat de solucionar això. Anit parlàvem, per exemple, que quan rebem a tota Espanya els primers allaus migratoris interns, som capaços d'integrar-los, perquè nosaltres teníem comunitats parlants més revitalitzades, érem més i aleshores podíem acollir a aquests nouvinguts i integrar-los en la llengua pròpia. Però avui en dia, per les condicions que es donen, la gent que es desplaça per qüestions de feina, la gent que es desplaça per crisis econòmiques, per crisis de guerres, etc., buscant un futur millor, i d'ací no res vindran les crisis climàtiques també, i tindrem gent que es desplaça per crisis climàtiques i prefereix viure més fresquet ací al nord que no a altres llocs on viu, doncs tota aquesta gent canvia el panorama lingüístic, canvia el paisatge. Clar, aquesta gent és molt més difícil d'integrar. Per això que vos deia, perquè nosaltres ara som menys parlants i ens diluïm dins d'aquesta quantitat de gent que ve de fora, ajudada per la gent que ja viu ací i que no vol ser bilingüe, que no li interessa ser bilingüe. Aleshores, hem de pensar quines polítiques públiques es poden fer per integrar. Abans ja s'han dit moltes d'elles, de les que esteu duent a terme, posant recursos, posant eines, fent cursos per a que la gent s'integre, molt bàsics de llengua, només almenys l'oralitat, perquè tinguin un primer contacte, i em sembla molt interessant això que plantegeu, però per a mi, evidentment, vosaltres, a nivell local, diríem que sou la primera porta a la que recórrer i els primers que heu d'integrar en les poblacions. Però aquesta política d'integració ha de ser una política integral i a tots els nivells de l'administració, perquè si només és una política a nivell local és molt difícil guanyar la partida. Ha de ser una política integral de totes les institucions, des de les autonòmiques cap avall, per poder plantejar-nos i per poder fer un pla important per intentar integrar la màxima quantitat de gent possible. Perquè a més tenim altres condicions. No és difícil o no és tan difícil integrar els fills en edat escolar, però és molt difícil integrar els pares i és molt difícil integrar a gent que ve, que ja no està en edat escolar, que ve a treballar, que pot treballar només parlant castellà, per exemple, tota la immigració que tenim latinoamericana, que venen per a treballar, que no necessiten aprendre euskera ni valencià, perquè poden treballar sense aquestes llengües,
I, clar, com motives a aquestes persones per a que s'acosten i aprenguen la nostra llengua? Doncs cal molta creativitat, també. Cal creativitat i cal això, una política integral, perquè si cadascú fa la guerra pel seu costat, és molt difícil guanyar-la, molt difícil. I tenim un panorama davant on hem d'actuar de manera concertada. És fonamental el concert en les actuacions davant de la situació que tenim. Perquè tenim molts perfils diferents, gent que ve de llocs diferents, amb cultures diferents i llengües diferents, i aleshores és molt complicat crear aquestes condicions per a que la gent s'acoste a les nostres llengües. Eskerrik asko, Bizenta, galdera bat daukagu, publikotik idatzi digutena, bai, jantzi aurikularrak, funtzionatzen duten, orain bai, ondo? Bai, entzuten diguzu? Bai. Molt bé. Bale, hori da, txataren bidez, honako hau galdetzen digute, eta gainera oraintxe bertan aipatu zuere lan mundua. Zer erantzungo zenieke hizkuntza eskubideak eta lan eskubideak aurrez aurre jartzen dituztenei? Alegia, hizkuntza privilegio baztertzaile modura ikusten dutenei. És que... Sí, a veure. Això és una pregunta constant allí al País Valencià, que la confrontem molt. Per això jo poso l'exemple del tema de la sanitat. Allí el parany és: què prefereixes? Un bon metge o un metge que parli valencià? Per a mi, un bon metge és un metge que parli valencià. Fi de la qüestió. Vull dir, si no parla valencià, no és un bon metge. Una persona no pot estudiar 10 anys de la seva vida, ser valencià, és a dir, o haver vingut a estudiar la carrera, o fins i tot vindre a estudiar el MIR, o vindre a treballar i no voler integrar-se. Què passa amb les persones, amb els metges i les metgesses? Vull dir, són persones on es presumeix una intel·ligència important com per no poder aprendre una altra llengua, que a més és la llengua autòctona del lloc on van a treballar. És importantíssim i no podem caure en el parany de confrontar els drets laborals o els drets de... Almenys allí, en la llei de la funció pública, que es va aprovar en el 2021, els metges van quedar fora del que es presumia el requisit lingüístic que anava a vindre, que després tampoc va vindre perquè es van perdre les eleccions i el Partit Popular i Vox van decidir que el requisit no en calia. Però ells ja d'entrada van fer una aposta molt forta als col·legis de metges en contra de la llengua pròpia, van fer molta campanya, molta pressió política per quedar-se fora del requisit lingüístic. I ahir va haver un problema perquè, clar, abans he dit una política pública concertada. És que és necessària la voluntat política. És necessària la voluntat política. Si n'hi ha voluntat política, després, ara estem en un altre marc mental, diríem, perquè pot ser que tinguem voluntat política, però després se'ns recórrega la norma i la norma acaba tal i finalment la sentència judicial siga contrària als plantejaments polítics inicials. Però això ja ha de vindre. Això ja ha de vindre. El primer pas ha de ser la voluntat política. Si no hi ha voluntat política no es pot legislar. Si no es legisla no es pot tampoc ampliar, diríem, el marc de drets. En aquest cas, allí no va haver voluntat política, va ser molt minsa la voluntat política, perquè tot i que es va aprovar un requisit lingüístic, almenys en la funció pública, van quedar fora moltes professions, diríem. Es va circunscriure a lo que seria administració pública pura i dura. I fins i tot així no va arribar a res, perquè ja vos dic que finalment el reglament que s'havia d'aprovar no es va aprovar. Però no caigam en el parany eixe de drets laborals o drets lingüístics. Els drets lingüístics són drets previs, i jo deia abans, drets humans previs, per fer efectius la resta dels drets. Si estàs treballant en l'administració, has de saber les dues llengües per atendre al públic que té dret lingüístic en qualsevol de les dues llengües. I si tu eres un metge que depèn
de la funció pública has d'atendre en qualsevol de les dues llengües. Ja ni tan sols demanaria que sapigueres perfectament valencià o euskera fins i tot al punt de parlar-lo. Mireu en quina situació ens trobem, però almenys que m'entenga i que no em faci canviar de llengua. Perquè a més, quan estem davant quan acudim a la sanitat, estem en un moment molt vulnerable personalment. I aleshores sempre ens deixa parlar la nostra llengua materna, diríem, la nostra llengua primera, explicar-nos què és allò que ens passa. I quan de sobte et tallen en sec i el diuen és que no l'entiendo, és que dígamelo, aleshores tot el plantejament i tot el patiment, perquè això també és el patiment de les persones, no només una qüestió purament de dret, sinó també de patiment personal, encara es multiplica més. Per tant, és important que associem el fet dels drets lingüístics a la possibilitat d'exercir la resta de drets humans o la resta de drets fonamentals, diríem, no? Per exemple, el dret a la salut o qualsevol altre dret. Honekin bukatutzat emango dugu, zure txanda, Bizenta, mila esker gurekin izateagatik, gero, bueltatuko gara berriro zurekin, beste hitzaldi batean, orain hartu lekua mesedez eta txalo bero bat berarentzat, mila esker. Moltes gràcies.